Per començar a elaborar la recepta ens hem dividit en grups cooperatius, ja que a l'escola també treballem molt de manera cooperativa. Hem creat grups cooperatius també internivells, barrejant alumnes de quart, cinquè i sisè, i cada grup s'ocupa d'una part de la recepta. És molt important rentar-se les mans perquè del que tu toques després tothom ho menjarà i si no tens les manetes doncs llavors la gent li pot agafar mal de panxa, etc. Tots els grups s'han preparat els ingredients abans de començar la taula. El primer que han fet, els que embolcallen el plàtan amb xocolata, és tallar els trossets de plàtan. Han fos la xocolata blanca al microones, llavors ja han afegit el colorant i ho han remenat bé. Quan ja han tingut la xocolata remenada i fosa, han embolcallat el plàtan amb la xocolata i ho han posat al congelador perquè la xocolata es posi dura. Llavors, mentrestant, vas preparant les oreos amb la Filadèlfia, tritures les oreos i després hi poses la Filadèlfia i es fan boletes i es deixen en un plat. Llavors, un cop està tot preparat, es deixen al congelador o a la nevera, depèn del temps que tinguis. Mentre es posava dur a la nevera i al congelador, hem estat recollint l'espai de treball, hem netejat les taules, hem netejat els estris a la pica, hem llançat les escombraries, cada cosa, les peles de plàtan a l'orgànica, els embolcalls al plàstic, cada cosa al seu lloc. I quan hem anat controlant, quan hem vist que el plàtan ja estava dur, ens hem preparat per fer la brotxeta. Llavors els alumnes han anat passant i han anat punxant la boleta d'oreo amb el tros de plàtan vermell, verd, groc i han format aquest semàfor de plàtan. Aquí a l'escola mengem fruites que a casa no menjo i descobreixo si m'agraden les fruites o no. Anar a cuina em desperta molta alegria, m'agrada perquè estic amb els meus amics, fent plats, fent receptes. Ha anat molt bé perquè és una manera de menjar fruita i m'agrada molt. Amb els companys em diverteixo i ja que després podem menjar i això, i m'agrada molt aquest talent.